Maco, maco això, Molt maco, molt maco. Maco, maco, maco. Oh, carai, i quines vistes, I quines rambles, Ah, sí, i no hi ha gentussa. Ara, pla, quiet aquí. Oidós. Uita. I què deu ser això? Ai, no sé. Ai, vols dir que ho has de tocar, Saps què? Agafo tu. Agafa, agafa, agafa. No, agafo. Què deu ser? No ho sé. Una pala? Una pala vols dir? Ai, no sé. A veure. Ai, ai, ara, pla. I per què deu servir això? Oh, pesa, Ai. Sí, ja sí, agafa, agafa. A veure. Ara, pla. Oh, Maca, maca, Hi ha dos tubos, ja. Què deu ser això? Ja. No em miris així, que jo també m'he espantat.